No formeu part del maniquín, però ho sembla. Hola! President! Aquesta canalla no saben què és un maniquí. No en tenen puta idea. Sexis. Alguien de color 7, sisplau. Que passe. Molt bé, els de batxillerat, quiets, anem cap aquí, Batxillerat en els cartells, quiets. Piduant, quiets. Quiets que veia. Vale, entre per dins.